Joan Carles? Per què rius? No, perquè tots els problemes venen de Madrid. Vull dir, sí, és una posició fantàstica, aquesta, perquè al final no tenim cap responsabilitat de res. O sigui, aquesta és una de les raons per les quals al llarg del temps Catalunya ha perdut tanta empenta i tantes energies, no? Perquè, esclar, no pots passar la vida dient que les coses són culpa d'altre. O sigui, jo no recordo cap cas que un creditor vagi a buscar el deutor del deutor. Perquè si tu em deus a mi diners, jo t'aniré buscant a tu. I si tu dius, no, és que la Marta em deu diners a mi, jo no faré la manifestació davant de la casa de la Marta, que, escolta, tu ets el deutor. I aquí el deutor és el Servei Català de la Salut. I aquí els farmacèutics, que hi ha alguns, són més de 400 milions d'euros de deute, alguns estan a punt de tancar, alguns estan desesperats. Doncs ni així gosen anar a demanar públicament al deutor, que és la Generalitat de Catalunya, perquè políticament, escolta, aquí hi ha un dogma, que és que la culpa la té Espanya. I, per tant, la manifestació no es fa davant ni del conseller de Sanitat, ni del conseller d'Economia i Hisenda, ni davant del president de la Generalitat. Es fa davant de la senyora Llanos de Luna, delegada del govern espanyol, que al final és qui evita les conseqüències de la fallida, evidentment, efectivament. Jo crec que això que s'ha dit... Els hi han menjat el coco, els farmacèutics. Estan manipulats. Són gent manipulada. El col·legi professional... Són gent que no sap on va. Com tota la resta de col·legis professionals. Estan manipulats. Com tota la resta de mitjans de comunicació. Com tota la resta de sindicats. Perdona. Com tot l'espai públic català. Menys tu, en aquesta tertúlia, tots estem manipulats. Jo no soc part de l'espai públic, jo soc un ciutadà. Aquí, no et veiem a tu, ets un holograma. Jo no soc part de l'espai públic, jo soc un ciutadà. Jo no soc un ens. No, és que ha dit els mitjans, diguem, tothom té el coco, tot això és un mol. Jo repeteixo, l'espai públic català... Tothom està manipulat menys tu. L'espai públic català no és que estigui manipulat, és que és la manipulació encarnada. Demano la paraula, oi? Tu ets prou intel·ligent per trobar arguments millors que aquest. De tota manera... Descric el que hi ha. Una hegemonia brutal de l'espai nacionalista, secessionista en l'espai públic. I tu ets una excepció, aquí, doncs. Ets l'excepció que confirma la conspiració aquesta en la que vivim. Tan impressionant és aquesta hegemonia que us heu arribat a creure que Catalunya és independentista. Quan som? Quan em mires a mi, al final veureu la realitat. Per això jo vull un referèndum. Quan soc jo? Igual que vosaltres. No, jo estic intentant contrastar una situació i l'altra i constato que en aquest espai públic que està tan lligat i tan amordaçat i tan dominat per un discurs, tu tens molt d'espai. S'escolta la teva veu. Gràcies. Escolta'm, Joan Carles, la teva i de moltes altres persones que pensen com tu. Que no, que això és mentida. Bé, serà mentida, és igual. Això és mentida. Mira, tant se val. Això és mentida. És igual, t'he decidit el que penses, nosaltres diem el que pensem. Jo només vull dir-te una cosa. Tots els que esteu aquí asseguts, tots sou susceptibles de rebre un premi públic. Amb el temps una creu de Sant Jordi. Doncs ho deixem molt malament, però no ho he rebut cap. Perquè l'espai públic... L'espai públic és nacionalista. És una opció ideològica. I això comprèn universitats, col·legis professionals, mitjans de comunicació, institucions de tota mena. Perdona, perdona. Si un mitjà de comunicació vol prescindir absolutament de qualsevol veu crítica amb el nacionalisme, farà un mal negoci perquè no tindrà cap credibilitat. Escolta'm, doncs a Madrid els funciona massa bé. Què m'expliques de Madrid? Jo soc català i estic aquí parlant. No m'ho parlis de Madrid.